El vídeo d'avui ens fa especial il·lusió perquè per primera vegada al canal aprendrem japonès junts! Ikimasho! Yokoso! Nosaltres som a Aventura per Japó. Avui aprendrem alguns dels colors i ho farem d'una manera molt divertida i amena. Segur que els que coneixeu One Piece estareu molt contents perquè farem algunes referències. Bàsicament, al llarg de tots aquests anys veient One Piece, ens hem adonat que molts dels personatges tenen referències de colors en el seu propi nom i hem pensat, doncs podríem aprofitar-ho per ensenyar una mica alguns d'aquests colors. Així, quan veieu el personatge, de seguida sabreu que està parlant d'aquell color. Correcte. I aprendrem. A més, molts d'aquests personatges es fa bastant evident perquè la seva pròpia vestimenta, el seu poder o algun tret característic té a veure bastant amb aquell color. Així que serà bastant obvi. Obvi. No obstant, com ja us hem dit diverses vegades en aquest canal, si el que voleu en algun moment és aprendre japonès seriosament, nosaltres us recomanem l'Acadèmia Yoteformo, que és on estem estudiant i ens està ajudant molt. Arigato, Laura Sensei! El primer color del que us parlarem és el vermell, que en japonès es diu Aka. I bé, un personatge de One Piece que trobem és Akagami, que seria cabells vermells, que de segur que ja sabreu els més fans que estem parlant d'en Shanks. Seguint amb les referències de vermell, més endavant hi ha un altre personatge de One Piece, que aquest no és tan estimat, ja sabreu per què, que és l'Akainu, i la traducció seria gos vermell. Així doncs, ens queda clar que el color vermell és Aka. El segon color m'agradaria dir-lo jo perquè és el meu color preferit i a més el personatge també m'agrada bastant. I és el color blau. El color blau es diu Ao. El personatge relacionat en aquest cas es diu Aokiji i la seva traducció vindria a ser un faisà blau. Dir-vos que 3 dels personatges que parlarem avui, que són 3 dels colors, és a dir, vermell, blau i groc, són 3 almirants de One Piece i no és coincidència que els 3 tinguin un nom de color i d'animal. Així doncs, repetim un cop més, el color blau és Ao i és bastant senzill de recordar. Ao. Anem pel tercer color, el color groc, que en japonès s'anomena Kiro. A One Piece trobem un personatge que es diu Kizaru, que seria monogroc, i és el personatge que fa referència a aquest color. Aquest personatge és un altre dels almirants que us hem dit, crec que seria el mirall, El mirall. el mirall, i la particularitat que té és que el seu poder, a més, és un raig de llum brillant, o sigui, i a part, com podeu veure, va vestit pràcticament tot de color groc. Potser us sonarà la paraula Ozaru, que Ozaru ho podem trobar a Bola de Drac. És quan es transforma en mono gegant. Una vegada fets aquests 3 colors, ara anirem amb el blanc i el negre, que si realment no són colors, podríem posar-los dins d'aquest sac. Llum, absència de llum. Correcte. Foc, destrucció. Què vol dir això? Començarem pel blanc i parlarem de 2 pirates dels més famosos i més reconeguts a One Piece, i el primer d'ells és en Barba Blanca, o Shirohige. El color blanc, per tant, és Shiro. Val a dir que, tot i que el pirata es diu Barba Blanca, més que una barba porta un bigoti molt gran, com podeu veure, però és igual, ens ho creurem i ja està. Barba Blanca, Shiro, que us quedi molt clar, Hige. En el següent i definitiu color també trobareu la paraula Hige, que vol dir barba, però en aquest cas no és de color blanc. De quin color és? De color negre. El següent color és el negre, Kuro. Amb aquest color hi trobem un personatge a One Piece que és Kurohige, que vol dir barba negra. Però bé, jo us parlaré d'en Sanji, un membre de la tripulació, que ell l'anomenen Kuroashi, que seria cama negra. Per tant, i per fer un resum ràpid, els colors d'avui serien Aka, vermell, Ao, blau, Kiro, groc, Shiro, Nokiro, blanc i Kuro,
negre. Si us ha agradat aquest vídeo i voleu una segona part amb més colors, només ho heu de dir en els comentaris. Escriviu-nos que us llegirem. Si sou dels que us fa una mica de mandra escriure, però voleu aquesta segona part igualment, també li podeu donar al botó de like que trobareu per aquí sota i també ens fareu un favor, també sabrem que us ha agradat aquest vídeo i per tant que voleu una segona part. Recordeu que ens podeu seguir a Twitter, Facebook i Instagram. Moltíssimes gràcies un cop més i ens veiem al pròxim vídeo de Aventura per Japó! Què? Què he dit? M'estava aguantant un esternut des de feia molta estona i he intentat aguantar-me. Estàs plorant. Hi ha hagut un moment que he tirat enrere i he fet...